Hola a tothom, et donem la benvinguda al nivell S, al C2 per tothom. Si et vols preparar l'examen de català del C2 per presentar-te a l'examen, a la convocatòria lliure de l'examen del Departament de Política Lingüística, nosaltres intentarem ajudar-te a fer-ho. En vídeos anteriors et parlàvem de les diverses propietats textuals. Parlàvem de l'adequació, que té a veure amb el context. També parlàvem de la coherència, que té a veure amb el contingut, de la cohesió, que té a veure amb la forma, de la sofisticació, que és tot allò que està relacionat amb l'expressivitat, i una altra propietat de la qual no t'hem parlat, però que també has de tenir molt present, és la correcció, la norma. Recorda que has d'escriure sense fer faltes d'ortografia. A partir d'avui, als vídeos que vindran, et parlarem de les diverses tipologies textuals. Són els escrits que hauràs de desenvolupar a l'examen. I avui començarem amb la notícia i la nota de premsa. I què és la notícia? Una notícia és un relat periodístic oral o escrit. En aquest cas, es tracta d'un text escrit de caràcter informatiu amb el qual tindràs una sèrie de documentació de suport i amb aquesta documentació et podrà servir per escriure aquesta notícia. La notícia narra una sèrie de fets passats o esdeveniments que encara han d'esdevenir, esdeveniments futurs. Són d'interès públic i, per tant, has de procurar que tot allò que expliques sigui rellevant o, si més no, curiós. I com que la finalitat és informar, has de procurar que sigui sempre objectiu. Per tant, et recomanem que escriguis en tercera persona i sense emetre judicis de valor. La notícia té una sèrie de característiques. Han de ser temes d'actualitat. El titular de la notícia ha de ser un titular atractiu, que capti l'atenció del lector, que és qui ha de llegir aquesta notícia. La informació, tot allò que diguis, ha de ser una informació certa i sempre contrastada. Procura que sigui un text més o menys breu, que puguis escriure el màxim d'informació en el mínim d'espai possible. Per tant, hauràs de fer ús de frases més o menys curtes, amb un llenguatge senzill i evitant sempre tecnicismes que puguin complicar la comprensió del text. Per assegurar-te que dones tota la informació que el lector està esperant, és important que la notícia respongui 6 preguntes. La primera és què? Què ha passat o què passarà? Si estem parlant d'assassinats, de declaracions, de pujades de tipus d'interès, etc. Després, la segona pregunta seria qui? Hi ha d'haver una identificació rigorosa del protagonista o dels protagonistes de la notícia. Quan? Has de fer referència al moment en què ha tingut lloc el fet o l'esdeveniment. On? També hem de fer referència al marc geogràfic en què s'ha produït l'esdeveniment. Per què? Sempre que pugui, si és possible, mencionen les causes. I finalment, com? De quina manera o amb quin instrument s'han produït els fets. Hi ha unes altres preguntes que també pots mirar de respondre amb la notícia i són per a què? Amb quina finalitat escrivim aquest relat? A qui s'adreça? Qui és el nostre públic? És un públic específic o un públic general? Depenent d'una cosa o d'una altra, hauràs de fer servir un tipus de vocabulari o un altre. Com es mostra? Si és convenient, pots utilitzar documentació gràfica o il·lustracions. I finalment,
qui ho demostra? Si hi ha alguna persona, algun personatge que pugui reforçar la credibilitat de tot allò que estàs explicant. D'acord? Finalment, a l'hora d'escriure la notícia, has de tenir molt clara quina és l'estructura. En primer lloc, tenim el titular. El titular són un màxim de 10 paraules que anuncien el tema de la notícia. Després hi ha l'entrada, que és opcional, i recull d'una manera sintètica les dades més rellevants. Finalment, la part més important de la notícia seria el cos, que és el que desenvolupa, completa les dades que hem avançat a l'entrada. El cos ha de tenir una estructura en forma de piràmide invertida, que seria donar la informació més important al principi i acabar amb la menys rellevant. Recorda que en el cos has de procurar respondre les 6 preguntes que t'hem plantejat anteriorment. Què, qui, com, quan, on i per què. Doncs bé, fins aquí la notícia i ara et deixo amb la Susana que et parlarà de la nota de premsa. Gràcies, Maria, per parlar-nos sobre la notícia i ara anem a parlar sobre el que és la nota de premsa. Bé, la nota de premsa, igual que la notícia, és un text informatiu que narra doncs, fets passats o esdeveniments futurs, és a dir, que han de succeir, que a més són d'interès públic, és a dir, que al lector o lectora li han d'interessar, li han d'atraure, i has de tenir en compte que la nota de premsa, igual que la notícia, doncs, ha de ser objectiva. Res de collita pròpia, res de dir la teva, sinó que t'has de limitar a explicar els fets. Per tant, entre el que és la notícia i el que és la nota de premsa, quina és la diferència? Doncs el públic. En aquest cas, doncs, la notícia és el públic en general, la nota de premsa, el públic és en concret els periodistes. Amb la qual cosa el text ha de ser persuasiu, capaç de decidir si és un fet noticiable o no. En cas que sigui noticiable, doncs els mateixos periodistes tiraran endavant aquest fet per fer-lo notícia. Si no el troben tan important, doncs potser no arriba a ser notícia. A més, la nota de premsa, en principi, doncs, se solen utilitzar doncs, a les empreses on s'expliquen doncs, esdeveniments, serveis nous, canvis significatius, de tal manera que puguin atraure els periodistes. La notícia i la nota de premsa presenten les mateixes propietats. Cal afinar doncs, amb el que és el titular, que sigui atractiu. Com ha dit la Maria, ha de ser breu, concís, no més de 2 línies. Si pot ser d'una línia, encara millor. A més, aquest titular, res de punts, comes, pauses d'aquestes, no, el mínim possible. Ha de ser que en aquest cas pugui atraure el lector o lectora. Pensa que el titular és el que primer es veu abans de la notícia o nota de premsa. Si no atrau, si no, entre cometes, enganxa, ningú llegirà la teva notícia o la teva nota de premsa. A més, insistim, el titular és important posar-lo. Per què? Perquè de cara a l'examen puntua. En cas que tu et descuidis de fer doncs, el títol de la notícia o la nota de premsa, pensa que baixa la nota. Fes un titular, doncs, arrisca't, si vols, és a dir, fes algun joc de paraules, en el qual doncs, pugui atraure el lector o lectora. Pel que fa a una altra propietat més, a la notícia i la nota de premsa, el cos, on es redacta, on s'explica tot, ha d'estar en tercera persona. No ha d'aparèixer en cap moment aquest jo, disculpeu, no ha d'aparèixer aquest jo i aquest nosaltres, sinó que, en aquest cas, tercera persona del singular. I atenció a l'enfocament. Què vull dir amb això, l'enfocament? Doncs que no et desvis, en aquest cas, de l'objectiu, de la informació que vols donar. Limita't a explicar els fets i ja està. No vagis més enllà. I el punt de vista, un punt de vista neutre. Quan dic neutre, em refereixo doncs, que no ha de ser personal. Ha de ser, doncs, en aquest cas, impersonal, fred, distant, perquè només comuniques un fet. L'expliques, un fet que ha succeït o que succeirà.
També tingues en compte, una altra de les propietats és contextualitzar els fets. Què volem dir amb això? Doncs, a veure, la Maria ens ha parlat del què, qui, com, on, quan, per què i com. Doncs tot això ha d'estar contextualitzat, tal com ella ens ho ha explicat. Seguim. Si hem estat parlant d'aquestes propietats, anem a parlar de les recomanacions. Què et recomanem? Doncs que siguis clar i directe. Quan parlem de ser clar i directe, oblida't de fer ús doncs, de les sigles. De vegades tenim termes que van amb sigles. Si aquestes sigles no són gaire conegudes, no les facis servir. Per exemple, tu pots dir ESO i tothom sap de què parlem. Ara, si tu dius CPNL, no tothom ho coneix. Doncs, en tot cas, si ha de sortir en una notícia o en una nota de premsa, doncs el Consorci per a la Normalització Lingüística, entre parèntesis CPNL, i després sí que al llarg de la notícia pots fer servir aquestes sigles, però ja estan documentades en un principi. També has de tenir en compte doncs, l'estil directe, els verbs han d'estar en estil directe, res de passives, tingueu en compte. Una altra de les recomanacions, data i lloc a l'inici del text, pel que fa a la nota de premsa, per tal que els periodistes estiguin ben informats. I una altra de les recomanacions, les declaracions de les persones implicades en els fets. En cas que tinguis aquesta informació, una informació directa, sí que pots comentar-la a la notícia o a la nota de premsa, però sempre entre cometes perquè són les paraules textuals que ha dit aquella persona implicada en els fets. I, per tant, tenint en compte tots aquests punts, què has d'evitar? Doncs, a veure, evita de fer publicitat. No exageris les dades, no les inflis. Sobretot quan parlem de números, no. Limita't a allò que els coneixements que tens a partir dels documents o de la informació que has obtingut. Els tecnicismes n'has de prescindir. Ja disposaràs d'altres textos a l'examen en el qual pots fer servir un vocabulari més tècnic, un argot específic, però ara aquí, com és una notícia o una nota de premsa, el més clar possible, amb un llenguatge senzill. També evita d'emetre judicis. No has de donar el teu punt de vista perquè no li interessa a ningú, perquè és una notícia. Només expliques què ha ocorregut o què ocorrerà. I pel que fa a les inexactituds, doncs, a veure, la informació sempre ha d'estar contrastada. En cap cas podem afegir informació dubtosa. Pensa que, a més, de cara a l'examen, si has de redactar una notícia o una nota de premsa, disposes d'uns documents, 2, 3 documents. A partir d'aquells documents els has de transformar en una notícia o nota de premsa. Per tant, limita't al que tens. No vagis més enllà. I bé, doncs fins aquí el vídeo sobre la notícia i la nota de premsa. Un text més del que és la tipologia textual. En els següents vídeos anirem presentant altres tipus de text. I bé, si vols doncs, més material, consulta la pàgina web del Departament de Política Lingüística. Fins aviat!